Gràcies, senyor alcalde. La veritat és que jo aquestes coses no sé com es fan. De fet, al llarg de tota la meva trajectòria política mai m'he vist en la situació d'haver-me d'acomiadar des del meu escó de regidor de cap dels meus companys de grup. També és cert que això no és un comiat tampoc, ni és un adeu, només és un fins després. Perquè així l'únic que acaba és la presència física del meu company de grup en l'espai destinat als regidors, res més. I és que el mateix Josep Miquel Moya ha reiterat en diverses ocasions la seva voluntat de continuar participant des d'unes altres responsabilitats en la tasca política. Perquè Josep és el que habitualment s'anomena un animal polític, una persona que estima la cosa pública en tots els seus nivells i que la viu amb intensitat. Amb la intensitat de qui creu fermament que l'opció que representa o en què participa de manera activa és la millor que pot servir al país i la que millor lluitarà pels seus ciutadans i ciutadanes. Josep Miquel Moya ha treballat durant molts anys pel present i pel futur de Gandia, dins i fora d'aquest grup municipal. S'ha esforçat intensament perquè Gandia esdevinguera un referent urbà en tot el país. Des de les diverses responsabilitats que ha assumit en aquests anys, ha pregat per una Gandia que comptara amb una planificació urbanística més racional, que fora respectuosa amb el seu patrimoni, ecològicament més sostenible, socialment més justa, políticament més democràtica, culturalment més dinàmica i lingüísticament més valenciana. El Bloc de Gandia deu moltes coses a l'amic que avui finalitza el seu temps com a regidor de la ciutat, però no només els companys de projecte han de reconèixer els esforços realitzats pel fins ara portaveu del grup Bloc Verds Compromís en el nostre Ajuntament. Els ciutadans de Gandia, compartisquen o no la seva manera d'entendre la realitat present i futura de la ciutat, si són justos i abandonen possibles prejudicis, també haurien d'agrair a Josep Miquel Moya el que ha fet per l'espai i per la societat en què viuen. Demà celebrarem a Gandia la tercera festa Estellers. Per als valencianistes, el mestratge del poeta de Burjassot, casat per cert amb una gandiana, està sempre present en la nostra acció política. Aprofitant l'avinentesa, hauria pogut utilitzar algunes de les composicions del poeta valencià per a cloure este Parlament. N'hi ha moltes que s'hi haurien ajustat perfectament. No obstant això, he preferit acabar aquestes paraules amb una estrofa del poema molt conegut de Constantí Cavafis, Viatge a Ítaca. Jo crec que s'adequa plenament al que són els meus sentiments i els meus desitjos per a Josep en aquesta etapa que ara comença. Una de les estrofes diu així: bon viatge per als guerrers que al seu poble són fidels. Afavorisca el Déu dels vents el velam del seu vaixell i a pesar del seu vell combat tinguen plaer dels cossos més amants. Ompliguen xarxes de volguts estels plens d'aventures, plens de coneixences. Bon viatge per als guerrers si al seu poble són fidels. El velam del seu vaixell afavorisca el Déu dels vents i a pesar del seu vell combat l'amor ompliga el seu cor generós, troben els camins dels vells anhels, plens d'aventures, plens de coneixences. Bon viatge, Josep Miquel, encara que tu sigues agnòstic, que el Déu dels vents t'ajudi a conduir el teu vaixell per la nova trajectòria que ara inicies i que la vida et conduïsca a ports que estiguen plens d'aventures i plens de coneixences i que aquest trajecte et faça immensament feliç. Moltes gràcies per tot el que hem compartit i que espero que compartirem junts i fins a sempre.